S'han mal acostumat a governar a cop de decret, sense raonar la urgència, evidenciant la fragilitat del seu govern i la por tangible de legislar pel tràmit ordinari. El propi dictamen del Consell de Garanties Estatutàries parla d'un flagrant abús del concepte d'urgència i els recorda que els decrets llei s'han de limitar a casos d'extraordinària i urgent necessitat. Mesures com les que s'inclouen en aquest decret llei, com la simplificació de l'IRPF o bonificacions fiscals, en cap cas compleixen aquest principi d'extraordinària i urgent necessitat. No responen a cap crisi immediata. A cada ple desvirtuen el caràcter excepcional dels decrets llei, utilitzant-los indiscriminadament i fent palesa la incapacitat de consensuar posicions, fins i tot amb els grups que apuntalen el seu govern minoritari. Centrant-nos en el contingut del document, hem de dir que el decret introdueix diverses modificacions en àmbits fiscals i administratius que, previsiblement, generaran confusió i dificultats interpretatives tant per part dels contribuents com dels professionals que els assessorin. Les bonificacions fiscals que proposen, per a priori facilitar l'accés a l'habitatge, beneficiaran una petita part de la població, excloent molts potencials compradors. Per tant, no resolen l'encariment general dels habitatges ni la manca d'oferta pública. Només és un pegat maldestre i provisional. Podem veure clarament la mà de l'extrema esquerra en algunes de les propostes que recull el decret llei, com l'aplicació d'un tipus agreujat per a grans tenidors, un 20%, que desincentivarà la inversió immobiliària i afectarà negativament el dinamisme del mercat. Una càrrega impositiva que previsiblement es traslladarà al consumidor final, perjudicant, per tant, a darrera instància, els ciutadans. Mesures punitives com aquesta no només no garanteixen la reducció dels preus de l'habitatge, sinó que molts cops en minven l'oferta. Mesures errònies, superficials i ineficaces que no aborden qüestions estructurals en matèria d'habitatge. Mesures cosmètiques que poden fer el pes a curt termini, però que en absolut resolen la crisi habitacional que pateix el país. Pel que fa a les reformes en matèria d'IRPF, cal dir que de nou proposen penalitzar les rendes altes, les d'aquells que treballen i generen feina i beneficis, dels que arrisquen el seu patrimoni personal i hipotequen els seus béns per fer créixer una activitat o una empresa, i a qui vostès espolien en pro del que anomenen redistribució de la riquesa, que acaba beneficiant aquells que no han cotitzat mai i que han vist que no cotitzar surt a compte. Penalitzar qui s'esmerça i treballa i premiar qui s'està de braços plegats no sembla que ens meni cap a la societat del benestar que tots hauríem de cobejar. Menys política del jaure i subsidi i més cultura de l'esforç i del treball.